El pas rebent de llebre sota els brucs, el fruit de la jardera, que guanya l'escalfor d'un cel prenyat de veus, el teu cos, abrandat com un soroll de barques, que s'obstina a conèixer els sexes i les nits, la solitud d'una àliga silent, que vola i vola, immensa, aquest neguit d'emparentar-se amb tot, quan cada criatura, món o cosa allunya el seu camí. Aquest és el desig, la inconsistència. Laura Garrit, de 32 anys, nascuda a Cardedeu, enamorada de la natura i apassionada per l'agricultura. Des del 2011 treballa a la terra. Fa 5 anys es va treure la titulació d'agropecuari, és a dir, especialitzada en agricultura i ramaderia. Des de llavors, investiga i produeix en el món dels gerds. Benvinguda, Laura. Gràcies, Joana. Què és això de la planta dels gerds? La planta del gerd és un arbust. És un arbust caducifoli, vol dir que és de fulla caduca i és de la família de les rosàcies. La família de les rosàcies? Sí. Com de la Dintre d'aquesta rosa? família... O no? Sí, correcte, no només d'aquesta, sinó que hi ha subfamílies com el prunus o com el malus, que són les pomes i les cireres. Ah, que interessant. Sí. Mira, són molt diferents, però formen part de la mateixa família. Sí, normalment són plantes o arbustos o arbres que la seva característica principal són els pètals de les flors. 5. El gerd, llavors, és la flor de la planta? Això t'explicaré ara. Mira, cada flor del gerd, diguem que té com un ovari o un òvul. Cada vegada que aquest òvul es fecunda, es crea una drupa. La drupa són les boletes dels gerds. Vol dir que cada òvul fecundat i cada drupa que s'ajunta formen el fruit. Ah, o sigui, el gerd està fet de boletes que en realitat són... Tots els òvuls fecundats. Els òvuls de la planta? Sí. Oh, que fort. A més, és una planta que s'autofecunda i és hermafrodita. És espectacular. Quina part és es pot dir masculina o com se li diu? Sí, són els estems. D'acord. També en té 5. Ostres, que interessant. És gairebé com perfecció, no? És curiós. Bueno, és que la natura busca això al final, no? La perfecció. Com es cultiven els gerds? El gerd és una planta, gerd o jardera, com li vulguis dir, és una planta que normalment viu al Pirineu. Per què dic normalment? Perquè jo vaig decidir fer-ho al Vallès. És una zona que no fa fred ni està a molta altitud, però crec que s'ha adaptat força bé. Per què? Doncs perquè les nits, tot i que diuen que és un clima suau, aquí a les nits i a l'hivern sobretot fa fred. I la planta ja recupera o recol·lecta totes les hores de fred que necessita perquè després quan arribi la primavera pugui créixer bé, pugui florir, etc. Perquè són plantes que necessiten el fred per poder fer tot el seu procés. És curiós, no? Perquè moltes vegades parlem de la primavera, que sembla que és quan es reprodueixen les plantes i sembla que sigui la primavera el que necessiten, no? Però el fred també pot ser una estació necessària, no? O una temperatura necessària, clar. Sí. Hi ha molts fruiters que necessiten fred, també, per poder quallar els fruits i coses així. Sí. Ara que estaves dient de la primavera, el gerd, en el meu cas, jo tinc una varietat que es diu remuntant. Vol dir que fa 2 floracions a l'any. Una la fa a la primavera, que és el primer fruit que em dona, i després ve a l'octubre, novembre, ve la segona floració, que és la que ara estic esperant. Bueno, ja la tinc, estic esperant que em maduri el fruit. Sí, inclús són estacionals, no, aquests fruits? Hi ha com 2 moments de l'any que donen fruit. Amb aquest tipus de varietat, perquè després hi ha varietats que no remunten i només fan una floració a l'any i normalment és a la primavera. O a l'estiu, depèn de la varietat.
I depèn, suposo que també on està, no? On es planta, segons la temperatura que hi hagi. Clar, avances temporalitat amb la calor, però també la fas més curta. Perquè, clar, quan arriba calor, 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 al germ no li agrada i la planta pateix. Val, com si moguessis, no? Com si traslladessis en l'estació el temps de reproducció, se li diu, o el temps de... Més que de reproducció, jo crec que seria el que podríem avançar és el moment de, sí, de la nova llenya, el brotar. Pots avançar una mica amb la temperatura de la primavera, però de totes formes és interessant tenir les hores de fred. Així que no sé fins a quin punt és bo avançar-ho molt, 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 perquè potser no té prou hores de fred per poder tirar endavant bé. Consideres el teu producte ecològic? Sí. Sí, i no només per al mètode en el que jo treballo la terra, que sempre és, bueno, dintre l'ecològic i buscant totes les possibles variants, com per exemple podria ser també la permacultura, que jo els meus bancals són bancals permanents. Això, l'agricultura ecològica, doncs potser no ho contempla tant i el sistema de permacultura sí. És una planta que pot durar 12-13 anys i durant aquest temps, si utilitzo la permacultura, no faig cap tipus de moviment de terra, sempre milloro amb palla o amb la matèria orgànica de la planta. I no només, el que dèiem abans, no només per la meva forma de cultivar o de treballar, sinó també per al meu mètode de repartir i vendre. Estic tancada dintre del poble, de la comarca, diguem, de moment. Només venc a Cardedeu. El meu terreny està ara mateix a 1 quilòmetre del centre de Cardedeu. O sigui que em desplaço 1 quilòmetre amb cotxe i tota la comercialització i la venda la faig a peu. Així que no només és per la meva forma de produir, sinó també per la consciència que li poso de on va parar aquest producte, com el gestiono, com el reparteixo. En quin moment vas iniciar aquest projecte i quines dificultats et vas trobar? Vaig començar aquest projecte ara fa 4 anys, amb una línia de 25 metres, que va ser com un experiment, a veure què passava. Que aquelles plantes d'aquells 25 metres són les mames de totes les plantes que tinc al meu camp. O sigui, tot el meu camp ha sortit d'aquelles 25 plantes inicials. I a veure, dificultats n'hi ha moltíssimes. Sobretot, per mi, la més clara o la més evident és que estic sola. O sigui, això és una dificultat bastant gran a l'hora d'estar a camp. No comptes amb una ajuda ni res, és un projecte meu, jo el vull fer així i així l'estic fent. Però després hi ha també la maquinària agrícola. És costosa. No sempre les dones la podem portar o no està preparada perquè nosaltres la portem. Que interessant això. Vols dir que la maquinària de camp moltes vegades està ja directament pensada amb les dimensions d'un home, no? Correcte, correcte. Jo, per exemple, cada cop que arriba la campanya de poda, em quedo amb la mà destrossada perquè les tisores que tinc, per molt que siguin les més petites, són d'una mà estàndard d'home, no una mà petita d'home. I costa trobar-les. Molt mal de mà. Costa trobar-les. Sí, costa trobar-les. O, per exemple, la desbrossadora, l'armilla que portes és una armilla que sí, és una talla única i està pensada per nois grans i petits, però per nois. No compten amb la nostra cintura, no compten amb que el nostre cos és diferent i provoca mal d'esquena. Per tant, d'alguna manera, no compten en què la dona estigui fent... Faci aquest tipus de tasques. No. Que jo conegui. Sé que fa uns anys hi havia alguna empresa que es començava a mirar de prototips de maquinària agrícola per dona, però de moment jo no l'he vist. Però, bueno, bàsicament, la més important i crec que la dificultat més gran per qualsevol pagès que està començant és trobar la terra. Aquesta, per mi, és la més complicada. Sobretot si són gent jove que no ve d'un relleu generacional, que no té aquestes terres a la mà perquè ve dels pares o d'algun familiar. Això és molt complicat. També suposo que és complicat decidir quina terra és millor per al teu tipus d'hort o de fruit o... Sí, el que passa que veient tal com estan les coses, jo el que vaig fer és agafar-me el primer que em va sortir i vaig posar tot el meu esforç i tot el que he après durant els anys que estic estudiant agricultura per fer que el terreny sigui adequat pel que estic plantant.
Incorporació de matèria orgànica, el que dèiem abans, saps? Sempre millorant el sòl, sempre pensant en això per poder produir bé. Més que busco el terreny perfecte pel meu cultiu. No el trobaràs mai. Per què et vas decidir pel gerç? Doncs no tenia clar que volia treballar amb el ger, el que sí que tenia clar és que volia treballar a la terra. Però venint de l'horticultura, sapiguent lo malament que es passa, no? Quan peses 50 quilos i has de carregar caixes de 25 quilos del que sigui, doncs vaig decidir buscar un producte que no em costés la vida, ni la salut. També és veritat que com a dona mirava una mica més enllà i pensava, si el dia de demà em quedo embarassada, si el dia de demà tinc fills, vull que sigui una feina que pugui compaginar i vull que sigui una feina que no em destrossi pel matí i que jo per la tarda no pugui estar físicament bé per tota aquesta situació. Llavors vaig començar a investigar i d'alguna forma van aparèixer els gerds. Increïble. Allà ja em vaig enamorar. Em vaig enamorar moltíssim. És un producte petit, que no pesa, té les seves dificultats, perquè punxa o perquè se't pot xafar, l'has de mirar molt, has de tenir molt d'ull, molt de tacte, però al final el que a mi em compensa és que no em deixa l'esquena trencada i això ho valoro. Al final fins i tot potser s'estableix una relació amb la planta, vull dir, potser ja es construeix un vincle, no? Bueno, no ho sé. Sí, sí. Sí. Bueno, i més jo, que sóc molt friqui, llavors vaig parlant amb elles. Clar. Em queixo una mica, dic, ai, avui esteu pesades, avui m'esteu esgarrapant més de lo normal. Clar, al final és normal, no?, que surtin aquestes converses. Suposo que passes moltes hores treballant. Moltíssimes. I sola. Clar, exacte. Això també és un punt a tenir en compte. Sota quina clau s'adscriu el teu projecte? Perquè parlaves d'aquesta idea de tu com a dona. No sé si potser aquí sota hi ha alguna perspectiva. Jo crec que serien 3 les paraules claus que definirien el meu projecte, que és feminisme, ecologisme i qualitat. Per què? Doncs a veure, el tema del feminisme és bàsicament visualitzar la dona. La dona està present des de fa molts anys a la Terra, treballant a la Terra. Està present i no se la veu. No se la veu, ni se la valora, ni res. De fet, no tenim eines ni per nosaltres. O sigui, és trist. I m'agradaria fer això, que el meu projecte fes visible la feina de la dona i que som capaces de fer el que ens proposem. Ecologisme, doncs per l'amor a la terra, perquè al final la terra és el més important i no només la terra, sinó el territori on vivim. Vull dir, no només és el meu terreny, sinó que en aquest cas és el meu poble, com puc fer jo per millorar, no només els camps, sinó també els paisatges, la meu granet de sorra com a pagesa, si en comptes del meu producte que se'n vagi a Mercabarna, que es quedi amb exclusivitat aquí a Cardedeu, l'impacte de CO2, tot això és el que parlàvem abans. Per això és l'ecologisme, l'amor per la terra. I la qualitat. O sigui, la qualitat és el meu segell. Jo quan vaig fer una mica d'estudi de mercat del que tenia per aquí a prop, el producte que em trobava era un producte que venia de Huelva o de Cantàbria, això, que està collit sense saber quants dies, quan t'arriba a tu sense saber quants dies fa que està collit. Jo no. O sigui, la clau és que jo cullo al matí a les 9 del matí i a la 1 el tens a la botiga o el tens a l'obrador. Amb les seves hores de fred, amb les seves hores de calor, amb el punt de maduració perfecte. Llavors aquest és el meu segell, qualitat. Per què? Perquè venc al territori, és de molta proximitat, puc collir-lo al mateix dia, puc servir-lo al mateix dia i moltes vegades no passen tan sols per una càmera frigorífica. Per mi això és el que definiria la qualitat del meu producte. És un producte de qualitat perquè és ecològic, perquè està a prop de casa, emet poc CO2, perquè el trajecte que es fa no impacta negativament el canvi climàtic, ho podríem dir així. També perquè
passa poc temps, no? Des que es cull fins que arriba a la botiga i, per tant... I perquè es cull en el seu moment just. O sigui, una curiositat del gerd és que en el moment que tu el treus de la planta, deixa de madurar. Es comença a fer malbé, però no madura. Llavors, clar, si jo el cullo a destemps, tu te'l menjaràs àcid. Ja, sí. Els meus gerds no són àcids. Sí que passa moltes vegades, que els gerds són àcids. Sí, sí, sí. Clar, els teus gerds són aquell punt dolç, no?, del fruit. Clar, perquè està collit en el punt de maduració que li toca. Ni abans ni després. Estem venint moltes ganes de provar-lo, On es pot aconseguir el teu producte? Vale. Perdona. Ara mateix el producte en format safata, en fresc, el podem trobar a tots els llocs són de Cardedeu ara mateix. No estic sortint de la zona. Podem trobar a Horta la Fanecada, que és un productor també d'aquí de Cardedeu, que fa mercat els dissabtes. Llavors, com que soc treballadora seva, venim una mica a la part. Fruites i verdures de la Vila, que és una fruiteria d'aquí del centre de Cardedeu, i el Rosa Ple, que també és una botiga de què viures a granel i ecològic. I llavors, en format ja processat, tenim Mais Biosfera, que és un restaurant vegetarià vegà d'aquí de Cardedeu. Tenim la pastisseria Sant Lleí, la Sant Antoni i la de Cardedeu, però jo només el serveixo a Cardedeu. Llavors, ells s'organitzen el producte, però la condició és que només fan les nostres tartaletes amb el meu producte. Fem un producte exclusiu de Cardedeu amb aquests gerds. Després també tenim en Maurici Cot, que és un noi d'aquí de Cardedeu, també pastisser, és vegà i amb productes inclusius, i la Torre Rosa, que fa alguns postres i algunes amanides amb els gerds. Doncs és ben bé que el món del gerd és molt ric, no? Tant a nivell biològic, des de la planta, a mi realment m'ha impactat, no?, saber que cadascun de les boletes que hi ha en el fruit és un òvul, no? O sigui, em sembla increïble. Que, a més, la planta en si sigui hermafrodita, o sigui, ella mateixa es reprodueix a si mateixa, no? Aquesta estació freda, que sigui tan important a l'hora d'engendrar el fruit, és realment una estació o una temperatura que a vegades els que no hi entenem suficient no li donem importància, no? Sempre estem com enfocats a la primavera, però és que realment el fred és cert que també pot ser un moment molt important, no? Ja ho diuen en la societat, és com un moment de replegament, de reflexió per poder tornar a donar fruits psicològics, no? Doncs potser amb les plantes en el fons també estan fent alguna cosa semblant, no? És un moment de recolliment molt necessari per després poder donar el bon fruit. Això m'ha deixat una mica aquí en reflexió, no? Bé, crec que el fet que estigui a Cardedeu a mi em sembla també important perquè també dones com la mostra. Primer, em dóna la sensació que dones la mostra que una dona, tot i que aquest món no està adaptat per una dona, doncs ets com un exemple clau de que sí que es pot igualment, no? I que fins i tot has buscat el fruit exacte amb el que tu realment el podies treballar tenint aquest rol de pagesa i buscant el màxim de qualitat, amb proximitat del producte, a més intentant no impactar en el gas atmosfèric. Llavors, realment no m'hagués imaginat que podíem extreure tant del gerd. També m'agradaria afegir que gràcies al camp he pogut aprendre valors, com pot ser la constància, superimportant, valor i estima per la feina del camp, no només la meva, sinó de qualsevol persona, i és una cosa que em sap molt de greu, que la majoria de gent no veu i no valora, i em quedo amb la frase que has dit i que hem repetit durant tota l'entrevista, de que és difícil ser pagesa en un món d'homes. Moltíssimes gràcies, Laura. A tu, Joana, m'ha encantat.